La biblioteca de metadata, per Marta Clua. Les xarxes socials han democratitzat el feminisme i han permès la creació d'una comunitat feminista transaccional que s'organitza en lluita contra la desigualtat de gènere i que aborda qüestions com la violència sexual, la interseccionalitat o els drets reproductius. Però a la vegada que s'avança en aquesta línia, també han aparegut discursos antifeministes que s'han viralitzat, alguns molt directes i d'altres més subtils, com és el cas de l'straight wife, un fenomen que comença a arrencar al nostre país i que té unes arrels clarament conservadores i antifeministes. Aquest terme simplifica traditional wife, que significaria esposa tradicional. Una straight wife és bàsicament una dona que comparteix valors i rols de gènere similars als que teníem a mitjans del segle XX. Aquest moviment representa una forma de resistència als ideals feministes contemporanis, optant pels rols tradicionals de gènere i la submissió en lloc de buscar la igualtat en la llar. Aquest fenomen ven a les dones la idea que la felicitat passa per tornar a la divisió sexual de la feina i crea una fantasia pels homes que se senten agreujats pels avenços de la igualtat. Avui us recomano una novel·la publicada fa més de 50 anys on se'ns planteja una comunitat on les dones són, en aparença, unes esposes perfectes. Es tracta de Las mujeres perfectes, de Ira Levin, publicat al 1972 i que en castellà es va reeditar al 2002. Us faig 5 cèntims de la història. Un matrimoni progressista, la Joanna i en Walter i els seus 2 fills es traslladen a la tranquil·la i idíl·lica ciutat de Stanford, amb l'objectiu d'iniciar una nova vida lluny del brogim de la ciutat i on la Joanna espera poder dedicar temps a consolidar la seva incipient carrera com a fotògrafa. Als pocs dies d'instal·lar-se, la Joanna queda totalment desconcertada en adonar-se que totes les dones de Stanford segueixen un mateix patró. Sempre van ben arreglades, es dediquen plenament a les tasques de la llar i, sobretot, sempre se les veu somrients i amables. En Walter és convidat a formar part d'un club social on només s'hi permet l'accés als homes de Stanford. Al principi, tant en Walter com la Joanna hi recelen, però confien en que la situació d'exclusió de les dones es pugui anar modificant. La Joanna inicia una relació d'amistat amb 2 dones de la comunitat, la Bobby Markovich i la Charmaine, que s'allunyen de la imatge idíl·lica que transmeten la majoria de les dones. La Joanna i les seves noves amigues comencen a sospitar que hi ha quelcom d'estrany en el comportament uniformat i servicial de les dones de Stanford. Semblen robots i sospiten que els homes de Stanford amaguen alguna cosa dins del seu club masculí. La seva preocupació creix quan, al cap de poc, les seves recent estrenades amigues també comencen a canviar i comença a temer que ella serà la següent. No patiu, no us desvetllaré el final, però sí que us diré que la tecnologia hi té alguna cosa a dir. Ens trobem davant d'una novel·la breu, aparentment senzilla i de lectura àgil, però no us enganyeu, al darrere d'aquesta història hi ha Ira Levin, mestre del terror i autor de les conegudes obres com Els nens del Brasil o La llavor del diable. Les històries d'aquest autor s'enforteixen portant-te a llocs aparentment tranquils. Una família de somni, uns veïns encantadors, una vida tranquil·la i sense perill de la gran ciutat, i quan ens té totalment eclipsats en un món perfecte, tendint-se en un malson. Com a curiositat us diré que el terme Stanford Wife, derivat d'aquesta novel·la, s'utilitza en anglès, especialment als Estats Units, com una manera satírica de referir-se a dones conformistes i que no qüestionen el seu rol suposat al servei del seu marit. Tot i els avenços aconseguits del feminisme en els darrers anys, també han sorgit resistències i debats intensos. Per això cal seguir lluitant per a fer de la igualtat una realitat per a totes. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.